T'imagines accedir a un estat intern de llibertat, d'integritat, de pau? T'imagines sortir del teu entorn habitual, dels sorolls, de les ciutats, dels fums, de la contaminació, de les granges, de les feines, del dia a dia i del soroll mental? El meu nom és Salvador Companyó, soc coach, ajudo les persones a millorar les seves vides. Estic llicenciat també a Minef i, en el meu cas, compaginar natura, activitat física i desenvolupament personal ha significat elevar el meu estat intern a un estat extraordinari moltes vegades i a poder-m'hi mantenir. I vull oferir-te la possibilitat de que tu també ho puguis experimentar a través d'aquesta proposta, la Cavalls del Vent Memorable. La Cavalls del Vent Memorable és una experiència que transcorre fent la ruta Cavalls del Vent, que uneix 8 refugis de muntanya, aquí en les comarques del Berguedà, la Cerdanya i l'Alt Urgell, on els matins caminarem de refugi a refugi. A les tardes hi haurà formació de desenvolupament personal, allò que no t'ha ensenyat a l'escola i que és tan útil per portar la vida allà on volem, basat en el curs Lidera't, que han fet ja més de 300 persones, i tot amb aquest entorn de bellesa commovedora que realment eleva el nostre estat intern i toca la nostra ànima. A part de tot això, hi haurà estones lliures, nits sota les estrelles, podràs fer unes grans fotos i un grup reduït perquè puguem atendre de forma més personalitzada, en places limitades, i que això ha de portar un creixement extraordinari a la teva vida. Com va dir una de les persones que va assistir a l'última edició, la teva vida mai més tornarà a ser la mateixa, perquè quan la ment s'obre a una nova idea, mai més torna al seu tamany original. Així que unir aquest marc de bellesa commovedora, on hi ha aire pur, on oxigenem, on segreguem aquestes hormones de la felicitat i del benestar fent activitat física i on aprenem allò que ens és útil per portar la vida on nosaltres volem, fa que quan tornem ens haguem creat un estat intern molt serè, amb emocions molt netes i equilibrades, on l'u de fora cada vegada ens afecta menys i som capaços de dominar, gestionar els nostres pensaments i les nostres emocions. Et convido que cliquis en el següent enllaç, que et registris i que facis aquest pas endavant per elevar la teva vida a un nivell superior i el teu nivell d'experiència interna a un estat on puguis gaudir de la millor de les experiències internes. Gràcies, gràcies, gràcies.